En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Germans estimats, aquesta nit santa, en la qual nostre Senyor Jesucrist ha passat de la mort a la vida, l'Església convida els seus fills, escampats per tot el món, a reunir-se per vetllar i pregar. Si commemoram així la Pasqua del Senyor, això és, escoltant la paraula de Déu i celebrant els seus misteris, tindrem l'esperança de participar de la seva victòria sobre la mort i de viure amb ell en Déu. Exultin de joia tots els àngels del cel. Exultin els ministres de Déu i que soni la trompeta victoriosa per celebrar el triomf d'un rei tan gran. Que la terra també s'ompli d'alegria, il·luminada i radiant de la claror que ve de la llum del regne etern, perquè avui la foscor ja s'ha esvaït. També s'ha d'alegrar la Mare Església, ornada amb l'esclat d'aquesta llum, que el cant joiós de tot el poble ressoni en aquesta sagrada nau. Just i necessari que amb tot el cor i amb tota l'ànima fem servir la nostra veu per lluar el Pare omnipotent, Déu invisible, i el seu Fill unigènit, Jesucrist nostre Senyor. Ell ha pagat per nosaltres, el Pare, aquell deute que Adam va contreure i ha esborrat amorosament amb la seva sang l'antiga condemna que havia merescut. Perquè aquesta és la festa de Pasqua, en la qual l'anyell veritable és immolat i es marquen les portes amb la seva sang. Aquesta és la nit en què el Senyor en altre temps va treure d'Egipte els nostres pares, els fills d'Israel, els va fer passar peu eixut al Mar Roig. Aquesta és la nit
Aquesta és la nit que torna la gràcia i associa amb els sants els qui avui a tot arreu, separats dels vicis i de la foscor del pecat, creuen en Crist. Aquesta és la nit en què Crist, trencant els lligams de la mort, ha pujat victoriós dels inferns. Admirable condolescència de la vostra bondat, incalculable predilecció amb què ens heu estimat, per redimir l'esclau heu sacrificat el fill. Calia el pecat d'Adam que l'amor de Crist es borra. Culpa sortosa que ens ha merescut un redemptor tan gran. Aquesta nit santa i poderosa allunya el pecat, renta les culpes, fa innocents els caiguts, torna l'alegria als entristits. Nit realment benaurada que uneix el cel i la terra, nit que l'home retroba Déu. En la gràcia d'aquesta nit acceptau, o Pare Sant, el sacrifici vespertí d'aquesta lluança i la flama d'aquesta columna de cera elaborada per les abelles que l'Església us ofereix per mans dels seus ministres. Us demanem, doncs, Senyor, que aquest ciri consagrat al vostre nom cremi sense parar per desfer la foscor d'aquesta nit. I acceptat per vos com un perfum agradable, ajunti la seva claror amb la de les estrelles del cel. Que l'estel del matí en trobi encès encara la flama. Aquell estel vull dir que mai no es pon. Crist, que tornant d'entre els morts s'aparegué gloriós als homes, com el sol en dia seré. Ell que viu i regna pels segles dels segles. Lectura del llibre del Gènesi. En aquells dies, Déu, per posar a prova a Abraham, el cridà: Abraham, Abraham. Ell respongué: Aquí em teniu. Déu li digué: Pren Isaac, el teu fill únic, que tant estimes, vés-te'n al país de Morià i allà, dalt de la muntanya que jo t'indicaré, sacrifica'l en holocaust. Abraham s'aixecà de bon matí, guarnir l'asa, prengué dos mossos i el seu fill Isaac. Es tallà la llenya per al foc de l'holocaust i es posà en camí cap a l'indret que Déu li havia dit.
El tercer dia, Abraham alçà els ulls i va veure l'on fora l'indret. Llavors digué als Mossos, «Quedeu-vos aquí amb l'asa. Jo i l'Lot arribarem allà i en tornarem quan haurem adorat». Abraham carregà la llenya de l'Holocaust a les espatlles del seu fill Isaac i ell duia el foc i el ganivet. I començaren tots dos a caminar. Isaac digué a son pare, «Escolta, pare». Abraham respongué, «Què vols, fill meu?». Li diu Isaac, «Tenim el foc i la llenya per l'Holocaust, però l'anyell on és?». Abraham li respon, «Déu mateix es proveirà d'anyell per a l'Holocaust, fill meu». I continuaren caminant tots dos. Arribat a l'indret que Déu li havia indicat, Abraham hi aixecà l'altar, apilar la llenya, lligar el seu fill Isaac i el posar a l'altar damunt la llenya. Llavors, Abraham agafà el ganivet per degollar el seu fill, però l'àngel del Senyor el cridà des del cel, «Abraham, Abraham!». Ell li respongué, «Aquí em teniu». L'àngel li digué, «Deixa estar l'Lot, no li facis res. Ja veig que reverències Déu, tu que no m'has refuat el teu fill únic». Llavors, Abraham alçà els ulls i va veure un moltó, agafat per les banyes a una bardissa, i anà, el prengué i el sacrificà en Holocaust en lloc del seu fill. A aquell indret, Abraham li donà el nom de «El Senyor es proveeix». Per això, encara avui, la gent diu, «A la muntanya, el Senyor el proveeix». L'àngel del Senyor tornà a cridar Abraham des del cel i li digué, «Escolta, l'oracle del Senyor, ja que has fet això de no refuar-me el teu fill únic, jur per mi mateix que t'ompliré de benediccions i faré que la teva descendència sigui tan nombrosa com les estrelles del cel i com els grans d'arena de les platges de la mar. Els teus descendents heretaran les ciutats dels seus enemics i tots els nadius del país, per beneir-se, es valdran de la teva descendència, per cas obeït el que jo t'havia manat». Paraula de Déu. Us alabarà, Senyor. Guardeu-me, Déu meu, en vostre refugi. Senyor, heretat meva i calze meu, vos m'heu triat la possessió. Sempre tinc present el Senyor. Amb ell a la dreta mai no cauré. Guardeu-me, Déu meu, en vostre refugi. El meu cor se n'alegra i em faig festa tot jo. Fins el meu cor reposa confiat. No abandonareu la meua vida enmig dels morts, ni deixareu caure a la fossa els que us estimen. Guardeu-me, Déu meu, amb vostre refugi. M'ensenyareu el camí nostres dies encara veiem resplendir els prodigis que fèreu en altre temps, aleshores amb el vostre poder.
alliberareu un sol poble de la persecució del faraó. Avui salvau per l'aigua del baptisme totes les nacions. Faceu que tots els pobles de la terra arribin a ser fills d'Abraham i a formar el verdader poble d'Israel. Per Crist, Senyor nostre. Lectura del llibre de l'Èxode. En aquells dies el Senyor digué a Moisès: per què aquest crit d'auxili? Ordena als israelites que es posin en marxa, i tu alça la vara, estén el braç cap a la mà i es partiran dos perquè els israelites caminin per terra eixuta, enmig de la mà. Jo faré que els egipcis s'obstinin a penetrar-hi darrere ells i mostraré el meu poder sobre el faraó i sobre tot el seu exèrcit, sobre els seus carros de guerra i els seus soldats. I Egipte sabrà que jo som el Senyor, quan la meva glòria s'haurà manifestat en el faraó, en els seus carros i en els seus soldats. L'àngel de Déu que caminava davant la formació d'Israel es posà a caminar darrere ells, i també la columna que tenien a davant es posà darrere i se situà entre la formació dels egipcis i la d'Israel. Hi havia el núvol i la fosca, però el núvol il·luminà la nit. En tota la nit, les dues formacions no s'acostaren una a l'altra. Moisès estengué sa mà cap a la mà, i el Senyor, amb un vent fortíssim de llevant, que durà tota la nit, va fer retirar la mà i la convertí en terra eixuta. Les aigües es partiren i els israelites entraren caminant per terra eixuta enmig de la mà, amb l'aigua com una muralla a dreta i esquerra. Els egipcis intentaren perseguir-los, i tota la cavalleria del faraó, amb els carros i els guerrers que el fornien, entraren darrere ells en el llit de la mà. A la matinada, el Senyor, des de la columna de foc i de núvol, posà la mirada sobre la formació dels egipcis i sembrà la confusió. Encallà les rodes dels carros i feia que les tropes avancessin a pas feixuc. Els egipcis digueren: fugim del combat, el Senyor lluita a favor d'Israel contra els egipcis. Llavors el Senyor digué a Moisès: estén el braç cap a la mà, que se'n tornin les aigües i cobresquin els egipcis, els seus carros i els guerrers. Moisès estengué sa mà cap a la mà, i de bon matí, quan la mà se'n tornava al seu lloc de sempre, es trobà amb els egipcis que hi fugien, i el Senyor precipità els egipcis al mig del mar. Les aigües que se'n tornaven cobriren els carros amb els seus guerrers. De totes les tropes del faraó que havien penetrat darrere els israelites en el llit de la mà, no en quedà ni un sol home. Però els israelites havien caminat per terra eixuta, enmig de la mà, amb l'aigua com una muralla a dreta i esquerra. Aquell dia el Senyor salvà Israel de les mans dels egipcis, i els israelites varen veure els egipcis morts a la platja. Quan els israelites varen veure la gran gesta que el Senyor havia obrat contra Egipte, tot el poble sentí un gran respecte pel Senyor, i cregueren en ell i en el seu servent Moisès. Llavors Moisès i els israelites entonaren aquest càntic en honor del Senyor. Paraula de Déu. Cantem al Senyor per la seva victòria. S'han enfonsat al Mar Roig. Amén, Senyor, la seva victòria.
un roc. La vostra dreta, Senyor, té un poder magnífic. La vostra dreta, Senyor, ha desfet l'enemic. Vostre poble a la muntanya, planteu-lo a la vostra heretat, al lloc on heu posat el vostre tron, el santuari que han construït les vostres mans. El Senyor serà rei per sempre més. Lectura del llibre del profeta Isaïes. El teu creador s'ha fet el teu marit. El seu nom és el Senyor de l'univers. T'ha rehabilitat el Sant d'Israel, anomenat Déu de tota la terra. El Senyor t'ha cridat com qui crida l'esposa abandonada que s'enyora. Pot ser repudiada l'esposa de la joventut? Diu el teu Déu. Jo t'havia abandonat per poca estona, però ara et recobro amb un afecte immens. En una flamarada d'indignació, t'havia amagat un moment la meva mirada, però ara t'estim amb un amor etern, diu el Senyor, el qui t'ha reclamat. Faré com vaig fer en els dies de Noé. Llavors vaig jurar que l'aiguat de Noé no inundaria mai més la terra. Ara jur que no m'irritaré ni t'amenaçaré mai més, ni que desapareguin les muntanyes i vacilin els turons. No desapareixerà l'amor que jo tenc, ni vacilarà el meu pacte de pau, diu el Senyor, el qui t'estima. O pobra, batuda per les tempestats, desolada, faré reposar el teu pedreny damunt una roca d'antimoni i et donaré uns fonaments de safir. Faré de rubins els teus merlets, les teves portes de carboncle i tot el teu recinte de pedres precioses. Tots els que et reconstruiran treballaran instruïts pel Senyor i serà gran el benestar dels teus fills. Quedaràs sòlidament restaurada, voltada d'estimació, enfora de tota amenaça. No hauràs de témer per res, enfora de tot terror no s'acostarà de vora tu. Paraula de Déu. Us alabem, Senyor. El Senyor és el Déu que em salva, confio, no m'espanto. Cantant de goig sortirem a buscar l'aigua de les fonts de salvació. D'ell em ve la força i el triomf, és ell qui m'ha salvat. Enaltiu el Senyor, proclameu el seu nom, feu conèixer entre els pobles les seves gestes, recordeu el seu nom més excels. Canteu al Senyor que ha fet coses glorioses, ho publiquin per tot
tota la terra. Poble de Sió, aclama el Senyor, perquè el Sant d'Israel és gran a la teua ciutat. Preguem. Déu omnipotent i etern, esperança única del món, que per la veu dels vostres profetes anunciàreu el misteri de la salvació dels temps presents. Concediu al vostre poble això que us demana, ja que ningú pot progressar en la virtut sense l'impuls de la vostra gràcia. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que en vos viu i reina, en l'unitat de l'Esperit Sant i és Déu pels segles dels segles. Hem escoltat les lectures de l'Antic Testament, la llarga història que ens preparava per a la vida nova de Jesucrist. Ara, abans d'escoltar l'anunci d'aquesta vida nova, cantem i lluem el nostre Déu i aclamem Jesucrist, l'únic camí, l'única veritat, l'únic Senyor. Fer resplendir aquesta nit santíssima en la glòria de la resurrecció del Senyor. Desvetlau en la vostra església la consciència de ser fills de Déu, a fi que renovats en el cos i en l'esperit, us serviguem en fidelitat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre fill, que amb vos viu i reina, en l'unitat de l'Esperit Sant i és Déu, pels segles dels segles. Amén. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians de Roma. Germans, tots els que hem estat batiats en Jesucrist hem estat submergits en la seva mort. Pel baptisme hem estat sepultats amb ell en la mort, perquè tal com Crist, gràcies al poder admirable del Pare, va ser ressuscitat d'entre els morts, també nosaltres emprenguem una vida nova. I si nosaltres hem estat plantats de vora ell per aquesta mort, semblant a la seva, també ho hem de ser per la resurrecció. Queda ben clar, l'home que érem abans ha estat crucificat amb ell,
perquè el cos pecador perdi el seu domini i d'ara endavant no siguem esclaus del pecat. Els qui som morts queden desvinculats del pecat. I si hem mort amb Crist, creiem que també viurem amb ell. I sabem que Crist, ressuscitat d'entre els morts, ja no mor més. La mort ja no té cap poder damunt ell. Quan ell morí, morí el pecat, una vegada per sempre. Però ara que viu, viu per Déu. Igualment, vosaltres penseu que sou morts per al pecat, però viviu per a Déu en Jesucrist. Paraula de Déu. Us alabam, Senyor. Aleluia, aleluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Glòria a vos, Senyor. Passat el dissabte, quan ja clarejava el matí del diumenge, Maria Magdalena i l'altra Maria anaren a veure el sepulcre. De cop i volta se sentí un gran terratrèmol. Un àngel del Senyor, baixat del cel, havia fet rodolar la pedra i s'hi havia assegut. Resplendia com un llamp i el seu vestit era blanc com la neu. Va ser gran el sobresalt dels guardes, que de l'esglai quedaren com a morts. L'àngel del Senyor digué a les dones: no tingueu por, valtros. Sé que buscau Jesús el crucificat. No hi és aquí. Ha ressuscitat tal com ho havia predit. Veniu a veure el lloc on l'havia estat posat i anau tot d'una a dir als deixebles: ha ressuscitat d'entre els morts i anirà davant vosaltres a Galilea. Allà el veureu. Mirau que jo us ho he dit. Immediatament, elles, amb por,
però amb una gran alegria se n'anaren corrents del sepulcre per anunciar-ho als deixebles. Jesús els va sortir a camí i les saludà dient-los: «Déu vos guard». Elles se li acostaren, se li abraçaren als peus i l'adoraren. Jesús els digué: «No tingueu por, aneu a dir als meus germans que vagin a Galilea i que allà em veuran». Paraula del Senyor. Glòria a vos, Senyor Jesús. Jesús es Natzarè ha ressuscitat. Aquest anunci, aquesta notícia, és la que mos fa cristians. Ja que ser cristià és fonamentalment una adhesió existencial, una adhesió personal, per tant vital, a una persona i al seu missatge. No és en absolut una filosofia, ni una ciència, ni una ideologia que s'elaboren des de la sabidoria humana i partint d'aquest o d'aquell pressupost cultural, sinó que és la notícia, l'anunci que rebem de Déu a través de Jesucrist, que gratuïtament es comunica en l'home. El punt culminant d'aquest anunci és la resurrecció de Jesucrist. Un cristià no pot quedar-se en sus molts divendres sants que apareixen en la vida de tot ser humà, on tot pareix haver acabat. Aquesta nit santa, que assenyala el primer dia de la setmana, és la nit de la fe. A ell arribam per l'anunci de l'Evangeli a les nostres vides. Crist viu. Aquesta és la gran veritat que ompli de contingut la nostra fe. Jesús, que va morir a la creu, ha ressuscitat, ha triomfat sobre la mort, ha derrotat el mal i el pecat. En la seva resurrecció, Déu il·lumina i dona sentit en el dolor i en el sofriment, i posa a l'ànsia i la desesperació humana esperança, consol, comprensió, amor. En la resurrecció de Jesucrist, se mos descobreix una nova humanitat. Per això, contràriament a altres afirmacions, la fe en Jesucrist mort i ressuscitat no és una molèstia per la realització del ser humà. Al contrari, la vivència de la religió ha d'obrir a cada creient a acollir l'altre i a reconèixer-lo com a germà. Aquesta fraternitat, aquesta solidaritat, aquest sentir-nos tots en unitat, és el que la pandèmia del Covid-19 ha fet aflorar en el nostre país, a les nostres illes, en els nostres pobles. A la carta que vaig escriure per viure aquesta Setmana Santa, repetint les paraules de la famosa rondalla El Principito, deia: «Lo essencial és allò que no ocorre davant els nostres ulls, és allò que succeeix en el nostre cor». També Déu, per mitjà del profeta Ezequiel, mos diu aquesta nit: «Us donaré un cor nou i us infondré un esperit nou. Arrabassaré de la vostra carn el cor de pedra i us donaré un cor de carn». I és aquí, en el nostre cor, on Jesucrist ha ressuscitat aquesta nit. És aquí on s'inicia un nou començament.
És aquí on tot ha de començar a remoure, tot percebre i poder afrontar reptes i dificultats que mos venen damunt després de que passi aquesta pandèmia. Durant tots aquests dies en els quals a través de la televisió veiem imatges terribles i escoltam xifres aterradores, descobrim també lo més noble, lo més generós, lo més fort i lo més emotiu de tantes i tantes persones anònimes. Enmig de tant dolor, en el mateix temps, quanta bellesa! És a dir, a la pràctica es pot veure com hi ha creients i no creients que viuen el seu propi present, donant-li un sentit i comprometent-se amb ell responsablement. Això resulta especialment visible en el cas de qui s'entreguen de manera completament desinteressada i en el seu propi risc, en nom dels més alts valors, sense compensació possible. Lo que vol dir, per tant, que existeix un humus profund des que creients i no creients, conscients i responsables, s'alimenten en el mateix temps sense ser capaços, tal vegada, de donar-li el mateix nom. Aquest humus, aquest mantell profund que mos uneix i mos dona vida, aquesta capa que tots acull i dona esperança, pels creients sí que té nom. És Déu. I en concret, és Déu de Jesucrist. És aquell que deia Pare i que el qual nosaltres, per mitjà de Jesús, també li podem dir i li deim Pare nostre, Pare de tots. La mort i la resurrecció de Jesucrist han fet possible la reconciliació entre tots els éssers humans, que d'ara endavant tornaran a estar units en l'amor i el perdó, units per una mateixa fe, la fe en Jesucrist ressuscitat. Jesucrist viu, no en un temps passat en el qual nosaltres no estem vinculats. Jesucrist viu ahir, avui i sempre. Ell és Déu en nosaltres. La seva resurrecció ens revela que Déu no abandona els homes i dones en una destinació capritxosa, sinó que està sempre de vora en nosaltres. La Pasqua és una crida a la vida i a orientar la nostra existència en Jesucrist. És trobar-nos amb ells perquè visqui en nosaltres i d'aquesta manera participem de la seva resurrecció. Amb Crist hem ressuscitat. Amb ell hem de viure com a fills i filles de la llum, com a homes i dones nous. La pau, la vida i l'amor de Crist ressuscitat estiguin sempre presents a les nostres vides. Us desitjo a tots una feliç Pasqua de la resurrecció del Senyor. Germans estimats, preguem humilment Déu el nostre Pare que beneixi aquesta aigua que serà espargida damunt naltros en memòria del baptisme, que ell mateix vulgui renovar-nos perquè siguem fidels a l'esperit que hem rebut. Senyor, Déu nostre, assistiu bondadós al vostre poble, que vela en aquesta nit santa, celebrant l'obra meravellosa de la creació i la meravella encara més gran de la redenció.
Dignau-vos beneir aquesta aigua. Vos la creàreu per fer fecunda la terra i per confortar el nostre cos en la frescor i la netedat. També la fèreu instrument de misericòrdia, quan alliberàreu de l'esclavitud del poble escollit i amb ella li calmàreu la set en el desert. Els profetes ens l'heu revelada com a signe de la nova aliança que heu volgut establir amb els homes i quan Crist la santificà en el Jordà, renovàreu la nostra naturalesa pecadora amb el bany del nou naixement. Que aquesta aigua ens recordi el nostre baptisme i ens faci participar en el goig dels nostres germans batiats en aquesta Pasqua. Per Crist, Senyor nostre. Amén. Germans estimats, pel misteri pasqual nosaltres també en el baptisme hem estat sepultats en Crist perquè emprenguem el camí d'una nova vida. Per tant, acabada l'exercitació quaresmal, renovem les promeses del baptisme per les quals en altre temps renunciàrem a Satanàs i a les seues obres i vàrem prometre servir Déu fidelment a la Santa Església Catòlica. Renuncieu al pecat per viure en la llibertat dels fills de Déu? Sí, renuncieu. Renuncieu a totes les seduccions del mal perquè el pecat no domini en valtros? Sí, renuncieu. Renuncieu a Satanàs, que és l'origen i l'instigador del pecat? Sí, renuncieu. Creus en Déu Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra? Sí, renuncieu. Creus en Jesucrist, únic fill seu i Senyor nostre, que nasqué de Maria Verge, patí, va ser sepultat, ressuscitat entre els morts i seu a la dreta del Pare? Sí. Creus en l'Esperit Sant, en la Santa Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable? Sí. I que Déu Pare, omnipotent, Pare de nostre Senyor Jesucrist, que ens regenerà per l'aigua i l'Esperit Sant, i ens concedir la remissió dels pecats, ens guardi també en la seva gràcia, en el mateix Jesucrist, Senyor nostre, per la vida eterna. Amén. En aquesta nit santíssima presentem al Senyor les nostres pregàries, les nostres peticions i necessitats per l'Església i per tot el món sencer. Pel Papa Francesc, pels nostres bisbes, per tots els cristians, que siguem sempre, amb la paraula i amb la vida, bons testimonis de la resurrecció del Senyor. Preguem. Us demanem, Senyor. Pels qui aquesta nit, arreu del món, reben el baptisme i entren a formar part de l'Església, que visquin tota la seva vida plens de la força de l'Esperit Sant. Preguem. Us demanem, Senyor. Per tots els homes i dones, per tots els pobles del món, que arribin a tothom i a tot arreu la pau, la justícia i el benestar. Preguem. Per tots nosaltres, reunits aquesta nit santa, que experimentem la renovació de la nostra vida amb la gràcia de la Pasqua. Preguem. Us ho demanem, Senyor. Us ho demanem a vos, que vingui a reinar immortal i gloriós pels segles dels segles. Amén.
nostre i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Que el Senyor rebi de mans vostres aquest sacrifici per l'avança i glòria del seu nom i també pel nostre i pel Acolliu, Senyor, les ofrenes del vostre poble i escoltau la seua pregària, a fi que la vida nova que arranca dels sacraments pasquals obtengui la seua plenitud en el vostre reina. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui en valtro. I amb el vostre servit. Amunt els cors. Que sempre, Senyor, us alabem, però més que mai en aquesta nit, que Crist, la nostra Pasqua, ha estat immolat. Perquè Crist és l'anyell verdader que esborra el pecat del món. Ell morint destruïa la nostra mort i ressuscitant ens ha tornat a la vida. Per això, ple de la gran alegria de la Pasqua, d'un cap a l'altre de la terra tot el món exulta. I també els àngels i els arcàngels i les multituds celestials canten l'himne de la vostra glòria, diguem. Santidat. Santificau-hi d'aquestes ofrenes fent que hi davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per naltros en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell, en oferir-se lliurement a la passió, prengui el pa i diguent l'acció de gràcies al partir i al donar als seus deixebles diguent: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per valtros. Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament, donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles, diguent: preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meua sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per valtros i per molts en remissió dels pecats. Faceu això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Anunciau la vostra mort. Confessau la vostra resurrecció. Esperau el vostre retorn, Senyor Jesús. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us suplicam humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí la nit santíssima de la resurrecció de nostre Senyor Jesucrist. Faceu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc,
amb els nostres bisbes i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també, Senyor, dels neòfits que avui pel baptisme han entrat a formar part de la vostra família per a seguir Crist, el vostre fill, amb tot el seu cor i la seva ànima. Recordeu-vos també dels nostres germans que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en la vostra misericòrdia. Admeteu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Vos pregam que tingueu pietat de tots naltros i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem alabar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. Perquè Jesucrist ha ressuscitat, nosaltres som fills de Déu i podem dir a Déu Pare. Així, do, agraïts i en confiança, diguem: Pare nostre que estàs en el cel, sigui santificat el vostre nom, venga a nosaltres el vostre reina, es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, donau-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdonau-nos les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deudors. I no permeteu que nosaltres caiguem en la temptació, ans alliberau-nos de qualsevol mal. Alliberau-nos, Senyor, de tots els mals, faceu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia guardau-nos de pecat i de qualsevol pertorbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som vostres per sempre, el regne, el poder i la glòria. Senyor nostre Jesucrist, que diguereu als apòstols, us deix la pau, us dono la meva pau. No mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vàreu demanar. Vos que viviu i reinau pels segles dels segles. Amén. Que la pau del Senyor sigui sempre en tots vosaltres. I amb el vostre esperit. Thank you.
Preguem. Senyor, infoneu-nos el vostre esperit de caritat i faceu que visquem units els qui heu saciat en un mateix sacrament pasqual. Per Crist, Senyor nostre. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre esperit. Que en aquesta celebració de la solemnitat pasqual us beneixi Déu omnipotent i us guardi de pecat. Amén. Que ell, que us ha tornat a la vida eterna en la resurrecció del seu fill únic, us doni també el premi de la immortalitat. Amén. Amén. Que tots valtros que després dels dies de la passió del Senyor celebrau el goig de la festa pasqual, arripleu plens de gaubança a la festa de les agries eternes. Amén. Amén. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. I ara, abans d'acabar, cantam el càntic pasqual a la nostra Mare del Cel, a la Mare de Déu. Abans de despedir-nos, felicitar-vos les festes de Pasqua, tots els que estau aquí i a tots els que mos seguiu des de les vostres cases. A tots, molts anys i bons. Puguem celebrar en salut, alegria i gràcia de Déu aquestes festes de Pasqua. En sa pau que mos dona, sa serenitat que mos dona, que sempre que el Senyor mai mos abandona, que sempre està en el nostre costat, cuidant-nos, ajudant-nos i animant-nos. Que el Senyor mos beneixi i mos guardi sempre de tot mal. Donar les gràcies a la televisió d'Eivissa i Formentera, la TEF, que ha fet possible que aquesta celebració de l'Eucaristia arribi a totes les vostres cases d'Eivissa i Formentera. També agrair a tots els que heu participat amb aquesta litúrgia, amb aquest triduo pasqual, donar les gràcies en primer lloc a la parròquia de Sant Josep, en el seu mossenya, don Josep, que mos han obert les portes per poder fer que dins aquesta església hi quepi tota la diòcesi d'Eivissa i Formentera. Moltes de gràcies en els que mos heu ajudat en la litúrgia, en a Carmen, en Bartomeu i en Jordi, en la música, solemnitzant i acompanyant-nos i ajudant-nos a viure aquestes celebracions. Una vegada més, molts anys i bons a tots i que passem enguany d'aquesta manera unes bones festes de Pasqua. Podeu anar en pau, aleluia, aleluia. Donem gràcies a Déu, aleluia, aleluia.